Bona tarda des del Camp Nou. Tot és a punt perquè comenci el partit de l'any. Barça-Real Madrid. Si juguen la Lliga, si juguen la UEFA, Velòdrom, això ho té tot. El camp estava buit, però està pràcticament ple. Aquest és l'aspecte del Camp Nou i aquesta és la cara de Michael Laudrup, avui el protagonista, sens dubte, abans de començar el partit, la seva tornada al Camp Nou. El Barça ha d'intentar superar un rival que lluita per la Lliga per intentar entrar a Europa. I aquesta és la sortida dels jugadors del Barça. L'aspecte del mosaic de la gent jove del Barça, recolzada pel diari Esport per rebre al seu equip probablement la millor rebuda del Barça aquesta temporada, com a mínim de les últimes 15 vegades que ha sortit al Camp Nou. I és que avui el rival és el Real Madrid, i és que avui es recorden moltes coses, i és que avui entre els rivals hi ha un home que aquí ho va ser tot, Michael Laudrup, i és que avui el Barça s'hi juga bona part de les seves aspiracions d'entrar a Europa. El mosaic és realment espectacular, és molt maco, no és el primer que es fa, però és molt maco, ara més que mai. Sempre Barça, diu el mosaic que ha preparat la gent jove del Futbol Club Barcelona, els aficionats més joves d'aquest equip. L'aspecte del camp és espectacular, està molt ple, té dues zones més buides, on estan situats els ultras sud i també on s'ha situat un sector d'aficionats del Real Madrid separats per qüestions de seguretat de la resta de seguidors que hi ha avui al camp. Tot és a punt perquè comenci aquest gran maig, aquest partit. Abans s'han de fer les històries de rigor, les salutacions a l'àrbitre, triar el terreny de joc i recordar alineacions, Joan Patsi. Efectivament, alineacions decidides pel Futbol Club Barcelona. Jugaran a la porteria Busquets, amb el 2 Ferrer, amb el 3 Abelardo, amb el 4 Koeman, amb el 5 Nadal, amb el 6 Vaquero, amb el 7 Escurza, amb el 8 Stoikov, amb el 9 Jordi, amb el 10 Roger i amb l'11 Sergi Barjuan. A la banqueta, Sánchez Cara, Andoi, Amor, Begiristain i Òscar Arpon. Estem sentint els jugadors del Madrid. I aquest és el xiulet per Laudrup. Laudrup que avui juga a l'equip de Valdano, que té aquest 11 titular, Joan. A la porteria avui amb el 2 Quique, amb el 3 Lassa, amb el 4 Hierro, amb el 5 Redondo, amb el 6 Sanchís, amb el 7 Martín Vázquez, amb el 8 Luis Enrique, amb el 9 Zamorano, amb el 10 Laudrup i amb l'11 Amavisca. A la banqueta el Corta, Cañizares, Raúl, Milla i Sandro. Emilio Butragueño, que deien podria jugar alguns minuts com homenatge a la seva trajectòria al Real Madrid, veurà el partit des de la llotja presidencial. L'àrbitre del partit, el col·legiat nascut a Madrid, afiliat al Col·legi Valencià, el senyor Fernández Marín, un bon àrbitre, envoltat, com deia Sergi Albert a la bon maig, de jugades polèmiques, però un bon àrbitre, senyor Albert. A mi almenys m'ho sembla. El que passa és que se'l jutja partit a partit. Espero que el d'avui el passi amb molt bona nota. És el millor pel partit d'avui un home que ha nascut a Madrid? Crec que no té importància. Per mi, els àrbitres sempre són neutrals, neixin on neixin. Això està clar, però vostè sap que després... Sí, és una manera... Els catalans no poden xiular els madrilenys els catalans... Que aprenguin una mica del bàsquet. Molt bé. Aquí tenen el senyor Fernández Marín, el protagonista, o un dels protagonistes del partit d'avui. Tot és a punt al Camp Nou. Ha començat movent la pilota el Futbol Club Barcelona, encara la remena, intentant superar aquesta primera línia del Madrid. Ha robat Martín Vázquez per l'equip blanc. És el Madrid qui mou la pilota. Aquest és Redondo, ha jugat per Martín Vázquez.
Altra vegada Redondo, l'ha pressionat Roger, ha recuperat el Real Madrid. Quique. Per Hierro, que li torna Quique. El lateral recuperat ja del Real Madrid. Ha robat el Barça, ha estat Sergi, la pilota per Jordi, ha jugat amb Vaquero. Vaquero per Risto. Risto atura la pilota, no sap exactament què fer. Obre banda dreta cap a la posició d'Escurza. Ha posat el peu Martín Vázquez. Intenta el contraatac al Real Madrid. Corre Mavisca, ho fa també Ferrer, que ha jugat pel seu porter Busquets. Busquets amb el peu, torna la pilota Ferrer. És el primer minut de la primera part del partit. Barça-Madrid. Això és el Camp Nou, és TV3. És un partit d'aquells que teòricament fa afició, Àngel Alonso. El derbi sempre té unes connotacions especials. Quan hi hagi molta diferència, no hi hagi molta diferència entre un i l'altre equip, té connotacions especials. Pel Barça, per guanyar el Madrid, per assegurar-se la UEFA i pel Madrid, perquè guanyar el camp del Barça sempre suport més, a banda que pogués proclamar-se campió avui. Això dependrà del que faci indirectament el Deportivo al seu camp davant del Betis. Recordin que aquest partit ha començat a 8:45 de la nit, Deportivo-Betis, perquè avui el Madrid pugui proclamar-se campió. Ha de passar una cosa, que el Madrid faci un punt més que el Deportivo. Facin les variants que vulguin, és a dir, que el Madrid guanyi, el Deportivo empati, que el Madrid empati, el Deportivo guanyi. En qualsevol cas, el Barça ho podria aturar amb una victòria. Aleshores no hi hauria lloc ni a l'estadística, ni als números, ni a res de res. Juga el Barça al mig del camp, és Roger qui toca la pilota. La puntava llarga de Roger per Stoichkov, ja fora de joc, diu l'àrbitre. O millor dit, en línia. La primera jugada xiulada al Camp Nou. Primera jugada polèmica. Si ho ha estat molt just. Veurem amb la repetició. Ha estat una jugada molt justa. Aquí ho tenim. No veiem com surt la pilota. No veiem com surt la pilota, ens quedem, per tant, amb el dubte. I davant el dubte, la raó pel jutge de línia. Juga el Madrid, aquest és Luis Enrique. Ha jugat per Redondo, Redondo pressiona Vaquero. Encara Redondo, atenció a la possibilitat de xut de Redondo, la passada per a Mavisca, davant de Mavisca, Ferrer. El xut de Mavisca, Busquets! Ha pogut treure la pilota Busquets, ha recuperat Zamorano amb una filigrana estranya, ha volgut posar la pilota endins Laudrup, no ha pogut, pilota pel Barça, és Sergi. La vol treure per Abelardo i aquest pel mig del camp cap a Vaquero. Vaquero no s'ha acabat de fer amb la pilota, l'Assa intenta fer jugada i a falta de Vaquero l'Assa. Demana tranquil·litat Fernández Marín i hi haurà targeta pel capità del Barça. Senyor Albert. Targeta merescuda, no hi ha possibilitat, va simplement a que el jugador no passi i per tant targeta merescuda. Hem pogut veure l'aturada de Busquets i ara veiem l'acció de Vaquero. Exacte, a les dues cames, no a una, primer a la dreta, després a l'esquerra, targeta groga. És la primera del partit i ha arribat molt aviat. Tot just al minut 3 de la primera part. Recordin que en el decurs del partit tindrem una sèrie de connexions amb Riazor per veure com va el partit entre el Deportivo i el Betis. Un partit del que avui també estan pendents i molt aquí al Camp Nou. Atenció al llançament d'aquesta falta que pot ser molt perillosa. Hierro té una canonada impressionant. Serà Hierro qui xuti cama dreta. Hi ha hagut un rebot i arriba el primer córner del partit favorable al Real Madrid. Ha tocat Zamorano, ha xutat Hierro, ha desviat Vaquero, la pilota ha anat a córner. És el primer del partit favorable al Madrid. El llançament de Mavisca, buscant el cap de Hierro, no arriba a tocar amb el cap Hierro. La pilota a peus de Sanchís. Sanchís juga amb Laudrup, ha volgut passar Laudrup a Luis Enrique, ha pogut tallar Sergi. Puntada llarga per Risto, Stoichkov, sortirà Bullo. El retall de Bullo sobre Risto, que ningú esperava. L'experiència d'un porter que porta molts anys a la porteria i s'atreveix a fer això. Tothom esperava la puntada llarga de Bullo, probablement a una de les dues bandes. I també Risto, que s'ha escurat a la banda esquerra, al lloc on un rebot li podia ser més favorable, però Bullo ha fet un retall. I tenen la banqueta del Futbol Club Barcelona, de moment, xerrant i amb certa tranquil·litat, Joan Patsi. Bé, en aquest moment, perquè quan el Madrid estava pressionant, que havia hagut aquella falta, la rematada amb Mavisca, això fa entrar i ha sortit de la banqueta. Està veient que de moment el control és del Real Madrid i sobretot indicacions pels dos homes punta, Jordi i Risto Stoichkov, perquè avui el Barça de moment juga sense extrems, els dos homes
juguen pràcticament com a dos davantercentres. És Amavisca qui mou la pilota, intenta una passada per Lassa. Avantatges per Koeman, que avui torna a l'equip. Koeman, que se la sap tota, s'ha picat a les cames de Lassa. Ha forçat aquest fora de porteria favorable al Futbol Club Barcelona. Som al minut 5 de la primera part del partit. Empaten a 0 Barça i Madrid al Camp Nou. És Abelardo qui juga. Obre per Sergi. Canta el públic a la graderia del Camp Nou. Sergi encara manté la possessió de la pilota davant de la pressió de Luis Enrique. Ha pogut jugar amb Nadal. Nadal no ha pogut marxar de Zamorano. Hi ha hagut falta d'Abelardo a Laudrup. Falta que ha xiulat Fernández Marín. Hi ha hagut un partit de primera ja acabat. Oviedo 1, Albacete 3. Resultat sorprenent. L'Oviedo queda lluny ja, definitivament lluny de la UEFA. L'Albacete lluita per marxar de la cua de la classificació. Oviedo 1, Albacete 3. Hi ha hagut 5 partits més avançats de segona divisió i que ja han acabat. Atenció, però, aquesta pilota que es pot endur amb Amavisca. Al costat d'ell, Laudrup, Amavisca fora. Abadat ara. La defensa del Futbol Club Barcelona. Reclamen en línia la seva quiescència, però sembla, Àngel, que Ferrer Abadat. No es pot deixar mai, encara que hi hagi un jugador fora de joc, com era el cas, era posicional, i ells han demanat fora de joc, han aixecat els braços i el jugador. L'obligació del jugador és sempre seguir i després, si vol, protestar. I a més, Tamarano està molt llest perquè en cap moment s'ha bellugat. Hi havia fora de joc, però Posicional, però no s'ha bellugat i, per tant, no tenia cap dubte ni l'àrbitre ni el jutge de línia. No es manifesta, que diria el senyor. No es manifesta, exacte. És Vaquero qui obre per Nadal. Nadal té l'opció de Sergi a la banda esquerra. Aquí tenen Sergi, que vol jugar amb Roger. Ha marxat bé Roger de Laudrup, ha pogut jugar amb Nadal i aquest enrere per Abelardo. Koeman per Vaquero. Ara va Nadal, ha recuperat Laudrup pel Madrid. Laudrup i amb espai per davant pot jugar amb Martín Vázquez. La passada de Martín Vázquez per Amavisca, que és molt ràpid. L'ha acompanyat ara bé Ferrer, que li ha guanyat l'acció. I la possessió de la pilota. La puntada llarga de Busquets per Escurza. I Redondo amb el cap que baixa la pilota a terra i torna a recuperar la pilota pel seu equip. Ara ha perdut Lassa. Hi ha banda pel Futbol Club Barcelona. I a la banqueta del Barça que es queixen perquè és la tercera vegada que, ara ho estem veient, estan discutint aquesta jugada, que Amavisca doncs agafa pràcticament a contracop a la defensa del Barça. La primera xutat, ha rebutjat Busquets. La segona ha anat fregant el pal. La tercera ha estat falta. Molts problemes de moment per la defensa del Barça. Amb 3 n'hi hauria prou per saber què passa. Escurza ha jugat amb Risto. Atenció, Risto, la frontada de gran. Bullo! La canonada de Risto. Stoichkov l'ha pogut rebutjar. Bullo amb el puny. Ara hi ha hagut un joc perillós de Luis Enrique. L'àrbitre diu que continuï el joc. Aquest és Jordi. Jordi per Risto. Risto intenta fer un retall. No li ha sortit bé. Roger Vaquero. Bullo! Són les dues primeres accions d'atac del Futbol Club Barcelona. La primera l'ha rebutjat Bullo, la segona l'ha pogut aturar. Ho torna a provar el Barça. Obre Vaquero per Escurza. Intenta la centrada Escurza. La pilota ha tocat a les cames d'un jugador del Madrid. És Vaquero ara qui prova a passar per Stoichkov. Cau a terra Stoichkov. L'àrbitre diu que continuï el joc. La puntada llarga arriba a zona barcelonista. Cap problema per Busquets, que amb el peu juga per Abelardo. Koeman. Abelardo. Sergi. Roger. Roger per Sergi. Sergi vol encara Quique. Encara no s'ha acabat de decidir. La passada llarga sobre el segon pal. S'incorpora Escurza. Hi haurà corna si la deixa sortir Escurza. No ho ha fet. Davant d'ell Martín Vázquez. Ha pogut jugar amb Stoichkov. Aviam què és capaç de fer Stoichkov en aquesta zona. Intenta la centrada. La pot fer. No hi ha arribat Jordi. La pilota es passeja per l'àrea petita, acaba sortint per la ratlla de banda. Un partit mogut, senyor Alonso. Sí, s'ha tret la son de les orelles el Barça. Els primers minuts han estat i la centrada de Stoichkov i la línia defensiva, que és on, si entra un atacant, té totes les avantatges. I refrendar el que ha dit Joan, és a dir, el Barça torna a jugar després de molt temps de la temporada passada amb Romario i Stoichkov com a dos davant de centre. Sergi pretén que sigui home pegat a la banda totalment aquí per utilitzar l'amplada i Escurza per l'altra banda. Dos falsos extrems endarrerits i dos davant de centre. I el Madrid com l'ha vist? El Madrid en la línia de sempre en aquest sentit, no? L'esquema de joc és el mateix.
intercanviaran posicions de tant en tant Luis Enrique i Martín Vázquez, però la línia de 4 homes al darrere, i molt perillós sobretot per la banda esquerra amb Amavisca d'entrada. Ara ja fora de banda favorable al Futbol Club Barcelona, és curta que ha jugat amb Ferrer. Atenció a la calupada de Ferrer, enganxat amb ell, Amavisca, és Stoichkov a la frontal de la gran cau de Carles Stoichkov. L'àrbitre diu que s'aixequi i que continuï el joc. S'empipa Risto Stoichkov. Sergi Albert. Doncs estava molt a prop l'àrbitre. Suposo que ell el que ha vist és que s'ha deixat caure. I si no hi ha repetició, jo en directe m'ha semblat el mateix. Aquí tenim la jugada. Stoichkov Vegin com s'ha deixat caure. es deixa caure buscant el xut de la falta en una posició que li és idònia. És estrany, però, Àngel, perquè no havia perdut la pilota i tenia també possibilitat de fer alguna cosa més. Perdut. El que passa que una falta des d'aquesta posició és una jugada molt perillosa. El que passa que si tens opció de jugar la pilota, indubtablement en aquesta posició pots fer molt mal. A més, els àrbitres ja el coneixen, Està clar que ja el coneixen. La vés a venir Fernández Marín. No ha xiulat la falta que, com després s'ha pogut veure, Risto havia intentat camuflar. És Quique qui juga. Enrere per Hierro. Panxís. El pressiona Stoichkov. Ha pogut jugar cap a la banda esquerra Lassa. Amavisca. Encara Amavisca intenta una passada per Laudrup. Laudrup l'acompanya amb 3 homes. La jugada de Laudrup per Amavisca. El tall de Koeman. Pilota penjada. Cop de cap de Belardo. Treu la pilota al Barça. És curta per Roger. Ha tocat Roger davant de l'entrada de Quique. Aquest és Stoichkov, el segueix Zamorano. Ha jugat bé per Jordi. Aviam què fa Jordi a l'interior del gran davant d'ell. Sanchís, fora! El xut de Jordi Cruyff per damunt de la porteria de Bullo. Som al minut 12 de la primera part del partit. Barça 0, Real Madrid 0. Aquí tenen Jordi Cruyff, com retallarà i xutarà per damunt de la porteria de Bullo. I Risto Stoichkov. Hi ha una passada ara per Luis Enrique. Ha pogut mantenir la pilota Luis Enrique. Laudrup i Luis Enrique no s'acaben de posar d'acord. Nadal. Corre, és curta, per ell va la pilota. S'ha quedat clavat Lassa, encara és curta. És curta per Nadal. Intenta el xut Nadal des de molt lluny. Hi ha un rebot, posa el peu Jordi. Pilota per Sergi. Li demana Roger. Entre 3 li han tret la pilota a Roger. Hi ha hagut una empenta de Redondo. Senyor Albert, molt a prop de Fernández Marín. No l'ha xiulat l'àrbitre. La passada de Laudrup. I a fora de joc de Amavisca, diu en línia. Doncs l'empenta m'ha semblat que el jugador primer tocava la pilota i després, producte de la força, el fora de joc ben assenyalat. Veiem aquí la repetició. I per tant, fins ara la tripleta arbitral tan sols un dubte, el primer fora de joc. De tota manera, Pere, és molt arriscat deixar que un home com Laudrup estigui controlant la pilota només sol, és dir, sense pressió de cap contrari, i que la línia defensiva s'avança per provocar fora de joc, perquè poden caure 3 i 4 vegades, però la vegada que no caiguin fora de joc, si no pressionen Laudrup, és pràcticament jugada de gol. És Risto qui busca Jordi. Jordi l'interior de la gran. S'ha creuat Lassa. Que ha deixat la pilota a peus de Bullo. La passada de Risto Stoichkov era mortal de necessitat. El control ha estat dolent, Àngel. No ho hem observat massa bé d'aquí. No és dolent, ha estat una anticipació bona. Sí, l'Assa s'ha anticipat bé, però el control era bo. Deixava la pilota controlada en la millor disposició de jugar. L'assistència de Stoichkov molt bona i també la desmarcada de Jordi buscant-li l'esquena del defensor també molt bona. Donava la impressió que Jordi buscaria la rematada de cap, que a més fa molt bé, però s'ha estimat més aquest control. L'Assa ha aprofitat aquesta dècima de segon per treure la pilota. Juga el Barça. És Ferrer, que busca Belardo. Belardo per Naval. Roger. Demana la pilota Jordi. La passada llarga de Roger buscant Escurza. Davant d'ell Martín Vázquez. El control d'Escurza no ha estat bo. Martín Vázquez tampoc no ho ha fet gaire bé. La pilota però és per Redondo. Ha robat ara Ferrer. El xut de Ferrer molt desviat. S'havia avançat ara bé Ferrer. Amavisca. El seu xut quan ha arribat al primer quart d'hora de partit ha sortit molt desviat a la dreta de la porteria de Bullo. Com viu la banqueta? Aquí tenim Johan Cruyff. Joan Patsi, com viu la banqueta aquest primer quart d'hora? Doncs de moment Johan Cruyff sembla enfadadíssim amb alguns dels seus jugadors, els hi està demanant que entrin més dur, fins i tot ha fet alguna referència
Bé, com si tinguéssim por en alguna de les entrades, una pilota que ha quedat morta, que Abelardo ha entrat molt tou. Aquesta última jugada amb Sergi i Fernando Hierro, que ha deixat la cama a Sergi i no ha volgut entrar en joc. Aquestes jugades són les que està criticant més Johan Cruyff i els seus jugadors. Ho prova ara Sergi, a recuperar la pilota al Madrid. Aquest és Luis Enrique. Redondo, Piqué. Davant d'ell Sergi. Piqué per Redondo, la pressió de Vaquero és bona. Ha guanyat posició Risto Stoichkov, cau a terra Stoichkov, altra vegada al peu de Redondo, i a falta, diu l'àrbitre, ara sí, de Redondo a Stoichkov. Ha sortit cap, ho ha fet també Johan Cruyff. I aquí tenen l'acció de la falta de Redondo a Stoichkov, Sergi Albert. Sí, falta. Li dona una petita empenta i Stoichkov doncs, no espera més i deixa caure, per tant, falta ben assenyalada. La primera del Madrid. El llançament de Risto, ha pogut posar el cap Lassa, la pilota és per Sergi, que amb el cap toca enrere per Koeman. Puntava llarga per Stoichkov. Atenció, Stoichkov en aquesta banda esquerra, aviam què pot fer la centrada de Stoichkov. Va a buscar-la enrere Abelardo, el xut a la mitja volta va nedar a les cames de Vaquero i ha marcat el Deportivo de la Corunya al seu camp. El Depor ha aconseguit el primer gol del partit. Efectivament, al minut 44, faltava només un minut pel descans del partit a Riazor i el Depor s'avança amb un gol d'Aldana. Després d'una jugada del capità Fran per la banda esquerra, esperem veure immediatament la repetició d'aquest gol que s'acaba de produir, com dèiem, a falta d'un minut només pel descans. El Depor ja havia tingut un parell d'oportunitats per avançar-se i arriba aquesta jugada en el minut 44. La pilota arribarà aquí a Fran, fa la jugada, Haro no pot evitar la centrada i a porta buida Aldana aconsegueix l'1-0 en el minut 44. Amb aquest resultat, doncs, de moment el Real Madrid no podria entonar l'Alirón ni encara que guanyés el partit d'avui. El primer del partit a la Corunya. El Barça empata 0 amb el Madrid, però aquest gol de moment, a tots els que temien una volta olímpica del Madrid, els deu deixar més tranquils. És Roger obrint per Sergi. Ha guanyat bé aquesta zona ara Sergi, ha fet una centrada a Canari Sergi, recupera la pilota al Barça. Vaquero per Stoichkov, la passada no ha estat d'amic. I ara Quique i Stoichkov se les tenen. Aquí tenen percentatge de possessió de pilota, el 56% pel Barça, el 44% pel Madrid, Àngel. Sí, hi ha moltíssima diferència. És que llevant dels 5 primers minuts en què el Madrid ha estat superior i ha portat l'iniciativa, la resta l'està portant el Barça, clarament. Hi ha targeta per Quique Sánchez Flores. Sí. Una targeta d'aquelles de 5 minuts. No, targeta O de 2. de que ve d'un rifirrafe fa 2 minuts i Quique s'ha pres la justícia pel seu peu. Hem sentit un crit unànim al camp del Barça. Ha estat el gol del Deportivo de la Corunya quan ha sortit reflectit al marcador. La targeta, per tant, clara per Quique. Ja n'ha ensenyat dues el senyor Fernández Marín, una per Vaquero i l'altra per Quique. Fins ara, bé, en aquest aspecte, el senyor Fernández Marín. Sí, que continuï la línia. El llançament de Koeman buscant el segon pal, entrava Abelardo, no ha sortit bé, la pilota cau a peus de Ferrer. Cobra altra vegada a banda esquerra on hi era Koeman. Ara es fan un embolic els jugadors del Madrid, també els del Futbol Club Barcelona. No acaba de treure ningú aquesta pilota. Koeman posa el peu, Vaquero remata Redondo. I aviam en què acaba aquesta jugada, en què dona la sensació, Àngel, que més d'un ha aprofitat per fer coses que no havia de fer. I ara els dos entrenadors, Jorge Valdano i Johan Cruyff, que són pràcticament dins del terreny de joc. Han protestat molt els jugadors del Real Madrid, també les dues banquetes s'han aixecat, com explicava Joan Pazzi. Finalment el senyor Fernández Marín no ha tret cap targeta. Encara que la mereixia Koeman, entrada per darrere, a l'altura del genoll, sense possibilitat de jugar la pilota. Juga el Madrid. És Lassa per Amavisca, que toca per Martín Vázquez. Ve a buscar la pilota Luis Enrique, la passada de Martín Vázquez per Zamorano, no ha pogut tallar Koeman. I ara Ferrer se'n va molt bé d'Amavisca. S'han anat a mitges només. Ja mitja part a Riazor. Tornem a la Corunya. Guanya el Deportivo per 1-0. El Deportivo guanya per 1-0. Ha marcat Aldana quan només quedava un minut per la mitja part. El
camp del Futbol Club Barcelona, minut 20 de la primera part del partit. Barça 0, Real Madrid 0. Roger ha tocat bé, però curt per Sergi. Ha recuperat altra vegada el Barça. Nadal per Abelardo. El canvi de joc d'Abelardo per Ferrer. L'entrada de Mavisca ha impossibilitat el joc de Ferrer. Ara Ferrer ha tallat bé, ara aquí la passada de Martín Vázquez. La pilota és per Vaquero. Escurza, la centrada d'Escurza per Jordi a la frontal de la gran. Vaquero, fora! Ai, llàstima, per poc, per l'olla! Ara el joc està aturat, han caigut una sèrie d'objectes sobre Paco Bullo. I l'àrbitre marxa cap a la banda per parlar amb Carles Nadal. L'àrbitre que li acaba de dir el delegat que si podien aixecar les rets, li han dit que ja aquest camp ja no hi havia rets i ha dit aviam si es podia avisar per megafonia, els serveis de megafonia, que el públic doncs no li tiri objectes a Paco Bullo i és que ha caigut fins i tot una botella de vidre. Hem vist Risto Stoichkov demanant tranquil·litat a la zona nord del camp, els seguidors que estan en aquella zona, i que no llencin més coses. És Roger lluitant amb Redondo. Stoichkov per Escurza, toca per Nadal. Nadal per Escurza. Davant d'ell Martín Vázquez. Nadal, enrere per Ferrer. Ferrer per Abelardo. Bé, és un dir, perquè la passada ha estat el que els jugadors acostumen a dir una pedrada, Àngel. Sí, no ha estat la millor. De tota manera, el que sí cert és que el Barça està obrint molt el camp, Escurza per la banda dreta i Sergi, i això li pot crear molts problemes al Barça perquè la defensa del Madrid, perquè el jugar en marcatge zonal s'ha d'obrir. Atenció, la pilota que ha tallat Vaquero per Jordi, s'ha baixat la pilota enrere Jordi. Intenta recuperar Roger, ho ha fet Redondo. I ara serà pilota per Abelardo. Nadal i Koeman. Triangulant amb el cap i amb el pit els jugadors del Barça. Digui, perdó. No, queria ser això, que jo veig que estic veient molt més sencer i amb molta més predisposició al Barça que no passa al Madrid, que pràcticament no triangula en cap moment, no li dona opció al Barça a poder combinar ni sortir jugant la pilota des del darrere. No sé si s'ha vist com Johan Cruyff ara parlava amb Sergi. Li ha dit, això és el que has de fer tu amb ells i no deixar que t'ho facin a tu. Però a més ho ha fet davant de l'àrbitre. Ho ha fet davant del senyor Fernández Marín quan venia, que per cert no ha ensenyat cap targeta en aquesta jugada, senyor Albert. No, a Luis Enrique, i també era mereixedora de la mateixa. S'ha vist a la repetició com el feia volar quan la pilota ja era fora. Targeta claríssima. En aquest cas no ha assenyalat Fernández Marín. I ha estat molt gràfic, efectivament, Joan Patzi, el que ha fet Johan Cruyff. Atenció per al contraatac del Real Madrid. És a Mavisca, tallat la Koeman, que a més ha guanyat la possessió de la pilota i ha jugat amb Ferrer. Aplaudeix al Camp Nou. Juga el Barça i Jordi, que ha baixat a buscar aquesta pilota aquí. La demana Vaquero, no l'acaba de rebre, no s'han entès ara Stoichkov i Vaquero. Stoichkov pensava que Vaquero resseguiria la jugada, la diagonal que havia buscat Jordi. Sí, li estava creant l'espai, amb la desmarcada Stoichkov li creava l'espai perquè pogués penetrar Vaquero. Però no s'han entès. De tota manera, el Madrid no pot en cap moment. Atenció, Jordi ha tocat la pilota amb el cap, Hierro. Avantatge per Quique. El pressionarà Jordi. Quique per Hierro, digui'm. No, que perd la pilota rapidíssimament. No hi ha cap marcatge a l'home, però sí Nadal està molt a sobre amb la posició sonalment de Laudrup i Vaquero de Redondo per impedir una miqueta que puguin jugar amb comoditat, pressionar-los i que estiguin incomodats per no jugar, perquè són l'eix de l'equip ofensivament. Repara Luis Enrique al mig del camp. Jugant amb Martín Vázquez. Ha pressionat Vaqueros, encara
Bé la pilota Martín Vázquez, intenta fer jugada a banda esquerra, prova la centrada, tallat bé, ara Escurza, ha posat el segon corna favorable al Madrid. El llançament del corna buscant la rematada, Zamorano ha pogut treure amb el cap a Belardo i amb el peu Escurza envia cap al mig del camp, rep Stoichkov, que juga amb Escurza. Fent 5 contra 3, 6. Encara Escurza, la passada per Stoichkov, Jordi a l'interior de la gran, cau a terra, la lluita amb Bullo i l'àrbitre diu que res, que falta de Jordi. Senyor Albert. Doncs a mi en directe m'ha semblat penal. Veurem la repetició. L'àrbitre estava molt a prop, per tant, té més punts a favor l'àrbitre que no pas jo. Des d'aquí baix no ha semblat penal. Ho ha semblat. Des d'aquí dalt sí, eh? Des d'aquí dalt també. Veurem la repetició. Però caldrà veure la repetició. Ha caigut Jordi. Això sí, l'àrbitre estava molt, molt a prop, eh? Ara la centrada, Mavisca, busca l'Audro, cop de cap de Belardo i la traurà Koeman. Koeman per Jordi, enrere per Escurza. Prova de fer jugada Escurza. Va buscant la paret amb Risto. No li ha acabat de sortir bé, ha recuperat Stoichkov davant de Luis Enrique. Torna a provar-ho el Barça. Ara ha embadat Stoichkov i Koeman. L'un per l'altre, pilota per Koeman, per l'Audro, perdó. La diagonal cap a l'Audro, cap a Zamorano. L'ha tallat el Barça. Ho torna a provar el Barça. Roger per Vaquero. Vaquero per Escurza. La passada d'Escurza per Jordi. Bullo! El cop de cap de Jordi a les mans del porter del Madrid. I aquí tenim la jugada anterior. El control de Jordi i l'Assa. Doncs toca la pilota, l'Assa. Veiem. Aquí tenim la centrada d'Escurza i el cop de cap de Jordi. Per vostè, senyor Albert. M'he quedat amb el dubte, per tant raó l'àrbitre. No penal. Encara que després tindrem temps de veure-ho tranquil·lament. Tornarem a veure aquesta jugada. Perquè el senyor Albert s'ha quedat amb el dubte. Ara hi ha falta, diu l'àrbitre. I targeta groga. Targeta groga. Sí, clar, si senyala aquesta falta és targeta groga. Per Escurza. Aquí la té, senyor Albert. La impressió és que li toca el peu esquerre. Sí, sembla que li toqui el peu esquerre. No sé, Àngel, com ho veu vostè? Estava en immillorable condició per rematar, per tant, deixar-se caure quan té opció de fer gol em semblaria absurd, no? No té cap sentit. De tota manera, el que sí està molt boig és el partit. Hi ha alternatives, no hi ha cap compacte equip que defense, sinó que ataquen un, se'n queden 7 o 8 en atac, tornen a atacar l'equip contrari, i almenys això ho fa vistós. Sí, ho fa bonic. Atenció al llançament de Hierro. Des de molt lluny, ha tocat a la tanca, a les mans de Busquets. Som al minut 29 ja. De la primera part del partit continua l'empat a 0. Jordi. El Barça ha pogut marcar, també ho ha pogut fer el Madrid. Atenció a Vaquero, que busca robar aquesta pilota. Ha posat el peu bé Hierro. La pilota és per l'Aldrup. L'Aldrup perseguit per Nadal. Amb Mavisca, Ferrer. El tall de Ferrer ha estat decisiu. Escurza, Nadal. Nadal per Roger. Roger obrint per Sergi, que s'incorpora bé per la banda esquerra. La centrada de Sergi, el tall de Hierro. Són centrades baixes. Sempre s'ha d'intentar passar el jugador defensiu que hi ha al primer pal. I atenció a la correguda de Zamorano, que ha guanyat bé l'esquena de Belardo. Encara Zamorano, Busquets! Ha encarat Zamorano, Busquets ha provat el xut creuat i Busquets amb el peu dret l'ha pogut treure. Esperava la pilota
pilota Stoichkov, ha estat més ràpid, Lassa, juga al Madrid, és Luis Enrique, arribem a la primera mitja hora de partit, empaten a 0 Barça i Madrid. És Redondo. Obrim per Lassa. Per aprofitar per dir que mai el davanter ha d'esperar la pilota, sempre anar per ella. I no li dona totes les opcions perquè el defensa es pugui anticipar. Redondo. Amavisca. Lassa, que ha segut a terra Amavisca. L'àrbitre diu que continuï el joc. Luis Enrique per Martín Vázquez. Zamorano, Redondo. Ha entrat amb els ulls clucs. Vaquero s'endú la pilota Redondo. Atenció, Redondo cobra per Amavisca. El xut d'Amavisca, Busquets. No ha pogut aturar Busquets i Ferrer l'envia a córner. La canonada d'Amavisca. No l'ha pogut blocar Busquets. I Ferrer ha acabat enviant la pilota a córner. Aquí tenim la jugada anterior. El xut creuat de Zamorano que Busquets treu amb el peu. I aquí veurem el xut d'Amavisca. Fins abans, però, aquest córner. Ho torna a provar el Madrid. Hierro. Martín Vázquez prova d'entrar una pilota a l'interior de la gran. Es creuava Laudrup. Ha tallat bé el Barça. Prova de sortir amb pilota controlada d'aquesta zona. No troba espais, ara sí. Buscant Abelardo, banda esquerra. Nadal. Més tranquil·la la banqueta, Joan. No, no. No hi ha tranquil·litat. S'està vivint un altre partit. Hi ha moltes discussions, les decisions arbitrals, la col·locació dels jugadors, les pujades de Sergi que no puja. I atenció, Jordi, l'interior de la gran. Jordi ha quedat molt obert. Ha d'intentar una jugada enrere. És curta. Prova la passada per Roger. Hi ha 2 rebots. Han afavorit el Futbol Club Barcelona. La pilota ha tocat l'àrbitre, però ha recuperat Abelardo. És curta. Abelardo buscava una paret. Li ha sortit molt llarga. Recupera la pilota al Madrid. Deia que s'estan discutint, o es discuteix. Sí, es discuteix aquí a la banqueta. Sergi és precisament l'objecte pràcticament de tots els comentaris de Johan Cruyff perquè obri l'atac esquerre del Futbol Club Barcelona, però evidentment després s'ha de baixar a correcuita, perquè si no després passa que el Madrid en contraatac és molt perillós. És perquè corre per aquesta banda, per la banda de la banqueta, o és perquè és la banda que preocupa? Això li podem preguntar després a l'entrenador. No, sap vostè que moltes vegades passa, eh? Què li sembla, l'Àngel? Home, sempre tens més possibilitats de que t'ordenen coses si estàs per la banda de les banquetes, no? De tota manera, està clar que el que persegueix Cruyff és que Sergi estigui totalment obert, és a dir, pegat a la línia de banda, de la mateixa manera que Escurta està per la dreta. Redondo aquí ha jugat ara amb Quique, Laudrup. Pilota per Martín Vázquez, l'ha tallat Escurza. Busca un espai Escurza per treure aquesta pilota, juga amb Abelardo. Abelardo pressionarà Zamorano, l'ha pogut treure bé. Corre Stoichkov, ho va també Hierro. Sanchís. Fora de joc. Sí, senyor. Ara Escurza li diu en línia que ja tocava. I aquí tenim Cruyff. No hi ha discussió, no, senyor? No hi ha discussió. Ve d'una posició de fora de joc. Quan rep la pilota ja no ho està. Però ja era hora, ho veus? El que compta és el moment de la centrada. El de l'últim toc de pilota. Minut 34 de la primera part del partit. Barça 0, Real Madrid 0. Nadal per Roger. Roger més Stoichkov. Roger. La pilota de Roger per Jordi, l'ha pogut tallar Amavisca. Ferrer s'ha baixat la pilota enrere. Ha pogut tallar Amavisca. I ràpidament Ferrer deia que no l'havia arribat a tocar. No el toca, però la seva entrada fa que caigui el jugador i que per tant no pugui continuar amb la pilota. Per tant, la falta ben assenyalada. Hierro. Per Quique. Martín Vázquez. Quique. Encara Quique, jugant amb Zamorano. Ha posat bé el peu a Abelardo. Pressionarà ara
Zamorano Busquets, el llançament llarg de Busquets per Escurza. Ha tocat en el cap Escurza bé per Nadal. Nadal obrint per Stoichkov. Atenció a aquesta jugada que pot ser important pel Barça. Stoichkov intentava superar Hierro. Baixava pel segon pal Escurza. Nadal i Jordi per l'eix de l'atac. I semblava l'opció menys adequada. De tota manera, s'ha de ser valent quan s'arriba en aquesta posició i s'ha d'intentar l'1 contra 1 perquè és jugada de gol si la passes, no? El problema si arribes ahí i tires cap enrere és que vas perdent la confiança. Com aquí. S'ha d'intentar. En aquestes posicions s'ha d'intentar perquè en cas de desbordar el teu marcador tens opció de gol. I targeta groga. Hi ha una targeta groga ara per Abelardo, minut 35 de la primera part del partit, que comenta Sergi Albert. Doncs s'ha desentès absolutament de la pilota i el que ha intentat és que no passés el jugador del Real Madrid. Ho ha aconseguit fent falta i targeta groga merescuda. És la tercera que veu un jugador del Barça, Abelardo, Vaquero i Escurza. Una pels jugadors del Madrid que ha vist Quique. Atenció al llançament d'aquesta falta. Sí, podria ser que que li tocara Martín Vázquez a Redondo, que giraria orientant-se cap a porta per xutar. Ja ho han fet alguna vegada, sí senyor, miri. Prova el xut, Redondo, fora. El que passa és que la tanca defensiva ha estat lenta en la sortida, perquè un dels jugadors és l'encarregat d'anar sortir immediatament a la direcció de la pilota. És a dir, l'últim home de la tanca defensiva ha d'anar per la pilota i s'han estat parats, s'han quedat quietos a la tanca. En una jugada que més havíem vist alguna altra vegada. Sí, va marcar Zamorano un gol al camp de l'Atlètic de Madrid, contra l'Atlètic de Madrid. I aquests xiulets són per Jorge Valdano, que ha fet recórrer tot el camp Michael Laudrup per donar instruccions. Vist una estadística de xuts a porta, 6 pel Barça, 6 pel Madrid. I ara la lluita entre Nadal i Amavista, que acaba amb falta del de Mónaco. Aquí tenim el llançament de la falta, un dels homes que està d'esquenes a la porteria gira, busca espai per xutar i quan el troba ho fa. Una jugada que ja ha fet alguna vegada el Real Madrid i que per tant difícilment podia sorprendre. Això sí que pot sorprendre, però Luis Enrique. Obrint per Laudrup, Laudrup davant de Ferrer. Encara Laudrup. El tall de Ferrer, la treu Escurza, Nadal. Nadal per Risto. De taló ha jugat per Sergi, diu que sí amb el cap Àngel Alonso. Li ha agradat aquesta jugada a l'Àngel, encara Sergi, la centrada sobre el segon pal, puja Vaquero, ve molt llarga, pilota pel jugador del Barça, que juga enrere per Escurza. Podria provar el xut, però està molt lluny. Decideix canviar el joc cap a la banda esquerra, la centrada altra vegada de Sergi. Peta el cos de Martín Vázquez, encara Sergi, prova el xut, corna. Ha forçat corna Sergi i l'Àngel li ha agradat el que ha fet Risto. No, m'ha agradat l'acció perquè el que està en tots amontonats en la franja central i s'ha d'obrir el joc a les bandes. I quan arriba i Sergi de primera hauria d'intentar anar a buscar el defensor. El primer corna favorable al Futbol Club Barcelona, 3 fins ara pel Real Madrid. El llançament del corna, buscant el cap de Nadal al segon pal. No hi ha arribat Nadal, avantatge per Amavisca, que prova de treure la pilota. Ara sí li ha guanyat l'espai Nadal, línia diu que en falta. Senyor Albert. Sí, falta. Amb el braç, com sempre, li vol barrar el pas i li toca la cara. És un partit dur, Àngel? Per moments s'ha escalfat, però és normal, és un derbi, hi ha molta tensió. El Barça jo el veig amb més esprit que no passa el Madrid, que sembla estar una mica més relaxat, però que òbviament es pot fer mal. Aquest relaxament també pot ser negatiu per una banda, però també positiu, no? Ha tallat ara Abelardo aquesta diagonal que buscava Zamorano. Sergi. Vaquero. Roger. Abelardo. Koeman. Tocant per Ferrer. Ferrer. Busca Escurza. Ferrer. Nadal. Ara sí poden obrir la banda esquerra. Sergi està sol com un mussol. Aquí rep. Ha intentat fer una passada ara Roger, no ho ha pogut fer. Ha tallat Quique. El retall de Quique sobre Roger.
Zamorano provava per Laudrup, ha tallat ara Nadal. I és Sergi, qui du la pilota. Puntava llarga, buscant Stoichkov. Atenció a la sortida de Bullo, que atrapa. Va sortir una puntada molt llarga. I que amics que són ara Bullo i Stoichkov. Ja fa uns quants partits que ho són. Però dels primers problemes que van tenir quan va arribar Risto al futbol espanyol, ja no queda res. Ara són molt amics. Escurza. Provava de marxar Risto. Nadal. Nadal per Roger. Prova el xut Roger des de molt lluny. Un xut dolç i desviat. A la dreta de la porteria de Bullo. I no canvia la posició de la pilota, ha baixat un punt, però vaja, està pràcticament igual, 55 a 45. Sí, encara que el Madrid comenci a controlar una miqueta més el joc, però poc més. Un punt ha variat, abans estava 56-44. Som al minut 41 de la primera part del partit i tot continua igual al Camp Nou. Barça 0, Real Madrid 0. Xiulets per Laudrup, que ha perdut ara la pilota, ha recuperat el Barça. Roger. Roger ha buscat una bona diagonal per Sergi, intentarà la centrada, ha fet un inici de retall, hi ha hagut un mal rebot i ha perdut la pilota. Recordin que avui es juguen 4 partits més de primera divisió, un que ja ha acabat, Oviedo 1, Albacete 3, Deportivo Betis, està jugant la segona part, Deportivo 1 ha marcat el Dana, Betis 0, a les 10 començarà Tenerife Sporting, i a 2:11 València Racing. Ha tallat ara Koeman aquesta jugada d'atac de Zamorano. Quique talla en falta Sergi. Falta favorable al Real Madrid. Aquí tenim la jugada. Res a dir, no? Res a dir, res a dir. Falta clara i ben assenyalada pel jutge de línia, perquè potser l'àrbitre estava tapat i no la podia veure. Serà Martín Vázquez qui llançarà aquesta falta. Preparats per la rematada Hierro i Zamorano. Buscant el segon pal amb Avisca. El tall de Vaquero. La baixa amb el pit Quique. Torna a provar una centrada. Avantatge per Ferrer, que amb el pit la deixa a mans de Busquets. Que llarg. Busca Escurza. Ferrer, Koeman. Abelardo. Sergi. Roger. Risto. Stoichkov fa un canvi cap a Escurza. Davant d'ell Lassa. Prova la centrada Escurza. Jordi a l'interior de la gran. Deixa enrere per Vaquero. Se l'ha trobat al damunt. Li ha anat un pèl fort i ahir prens la decisió de xutar com té la pilota. Però si fas un control és difícil que el control et surti bé. Atenció al contraatac del Madrid. És Laudrup. Tocant la pilota al segon pal, Zamorano, ha pogut tallar Koeman. Nadal, Abelardo, veu la pilota del Barça en ordre en una zona molt complicada, ara el rebot no ha sigut bo pel Futbol Club Barcelona. Koeman ha estat molt ràpid i ha enviat Escurza. Jordi, paleix a l'atac, puja Vaquero. Roger, obre enrere per Sergi. Stoichkov, Ferrer, Stoichkov. Canviant per Sergi. Com a minut 44 de la primera part del partit. Sergi. Ha sortit el tall Martín Vázquez, ha enviat la pilota fora de banda. Altra vegada Roger. Koeman. El pressiona amb Avisca. La passada de Koeman per Risto. No s'han entès altra vegada Risto i Vaquero. I la pilota s'acaba perdent per la ratlla de fons. Bé, què li està semblant la primera part, senyor Alonso? A mi m'està agradant, està sent distret, encara que no hi ha gols. Jo diria que hi ha moltes alternatives i el partit m'està agradant de moment. Hi ha ritme, hi ha ritme. És maco.
Martín Vázquez canviem per Lassa. Amavisca prova de tallar-se, no ho aconsegueix. Lassa juga enrere per Redondo, la pressió de Vaquero. No sabrà si tenen alguna cosa Vaquero i el Redondo. No, no ho sé. S'ha acabat la primera part. I la mitja part a l'estadi, Barça 0, Real Madrid 0. Tornem d'aquí una estona. Ja hi tornem a ser. No sé si al costat de Joan Pazzi, peu de camp, hi ha algun protagonista, Joan. De moment encara no. Els dos equips, Real Madrid, ara veiem que els jugadors del Real Madrid saltaran el terreny de joc d'aquí a res, és a dir, que apareixeran en càmera d'un moment a l'altre, i els jugadors del Barcelona doncs, encara no han saltat el terreny de joc. Esperarem doncs, que arribi algun protagonista per parlar del que ha estat els primers 45 minuts. Surten els jugadors del Real Madrid, no s'aprecia cap canvi. De fet, no hi ha hagut cap jugadors que el fan a la mitja part. I, per tant, Àngel, es fa difícil suposar que hi haurà cap canvi. No, per part del Madrid ja observem que no, i per part del Barça, en principi, no hem vist cap home més que el fan. Per tant, és de preveure que seguiran els mateixos. Tampoc hi ha cap canvi perquè, tot i que no han saltat els titulars, tenim davant nostre a la banqueta amb els jugadors que s'han assegut des del començament del partit, és a dir, Sánchez Cara, Chiqui Begiristain, Guillermo Amor, Óscar Arpón i Jesús Angó. I ara surten els jugadors del Barça, els primers a fer-ho, dos rossos, Ronald Koeman i Jordi Cruyff. Surten, efectivament, els jugadors del Futbol Club Barcelona. Al terreny de joc han sortit Cruyff, Jordi i Koeman. Ara ho fa Albert Ferrer. I la segona part que començarà d'aquí a breus instants. Li demano un pronòstic o no li demano un pronòstic? Més val que no, més val que no. Però com ho veu? Jo vaig dir que aquest partit el guanyaria el Barça. I més si el Madrid ja venia campió, encara més fàcil. Home, jo crec que per mèrits el Barça ha portat més el pes del partit. No veig tampoc un Madrid massa consistent. Ara bé, si pel que sigui el Madrid es marca abans, doncs el partit es complicaria moltíssim per nervis, per la pressa, perquè el Madrid, òbviament, jugarà molt més còmode. Però d'entrada soc optimista en aquest sentit. Han anat sortint els jugadors del Futbol Club Barcelona. No hi ha canvis pel que fa a l'alineació de la primera part. Això vol dir que el Barça juga amb Busquets, Ferrer, Abelardo, Koeman, Nadal, Vaquero, Escurta, Stoichkov, Jordi, Roger i Sergi. Bones notícies també que arriben de Riazor. El Depor ha marcat el segon, Arcadi Alibés. Efectivament, el Deportivo ha fet el 2-0 als 22 minuts de la segona part. Ara fa exactament 5 minuts. Un gol amb els mateixos protagonistes que el primer. Aquesta centrada d'Aldana, la remata, aquesta centrada de Fran, la remata de cap, Aldana, minut 67 de partit, 22 de la segona part. Com dèiem, els mateixos protagonistes i, per tant, doncs, en aquests moments, minut 27 de la segona part, Deportivo 2, Betis 0. El Depor que guanya per 2-0 i el Madrid que és a punt de fer la sacada inicial. Aquí tenen Zamorano i Laudrup. I el senyor Fernández Marín que xiularà immediatament. Ara ho fa al començament de la segona part del partit. Redondo aquí ha jugat per Lassa i aquest per Amavisca. Lassa, el pressiona Jordi. Amavisca ha posat bé el peu Ferrer. Jordi per Roger. A l'esquerra corre Sergi, la passada no ha arribat. Jordi cau a terra davant de Lassa, hi ha falta, i atenció perquè és una falta perillosa. Bona pels interessos del Futbol Club Barcelona. I bona per Koeman. Senyor. I avui no hi ha Echendo, que és l'home que surt sempre a buscar la pilota, la canonada, i que en aquest mateix camp va arribar a sortir lesionat
d'una canonada de Koeman fa un parell de temporades. Sí, el que han comentat a la primera part en un llançament de falta de Redondo, que l'home encarregat, l'últim home, és el que surt a la pilota. I el Madrid normalment ho fa Chendo perquè ho fa molt bé, llança a terra per cobrir més angle. Aquesta falta és més per un esquerrà que no pas per un dretà. També sembla preparat Stoichkov. Xutarà Stoichkov. Serà Stoichkov que xuti al pal! La pilota al travesser! S'havia quedat mirant Bullo. Ha sorprès Risto Stoichkov, el porter del Madrid, i la pilota ha anat a petar al travesser. Atenció al contraatac del Madrid. Ha tallat Koeman. Pot recuperar la pilota Martín Vázquez. I juga Quique. També hi ha gol a Tenerife, ha marcat Pizzi el primer minut de joc. Tenerife 1, Sporting 0. És Escurza qui juga, prova el xut Escurza a les mans avui. Recordin que avui hi ha 4 partits avançats de primera divisió. Oviedo, Albacete, amb resultat final d'1 gol a 3. Aquí tenen el llançament de Risto Stoichkov. Quin cargol fa la pilota. Quin plàtan que diuen a Tenerife. No seria el primer gol que fa des d'aquesta posició Stoichkov. No. Avui també juga el Deportivo Betis. De moment, Deportivo 2, gols del Dana, Betis 0. Tenerife 1, gol de Pizzi, Sporting 0. I València Racing, que comença d'aquí una estona, quarts d'11 de la nit. Partits avançats, perquè aquests 4 partits tenen representants encara a la Copa del Rei, que jugarà dimecres les seves semifinals. És Luis Enrique qui joga per Amavisca. Redondo per Lassa. I Lassa per Redondo. Luis Enrique. Lassa. Amavisca. Martín Vázquez. Atenció a la dreta que s'incorpora Quique. La passada per Quique. El retall de Quique prova el xut. Ha anat a petar a les cames de Jordi. Veu la pilota al Barça. És un problema. Ara Sergi envia per Busquets i aquest cap al mig del camp, on tallarà Sanchís. Per Quique, Hierro. Quique Sánchez Flores. Ho torna a provar. Baixa a buscar l'Audro, que juga amb Quique. Ha acabat plegat Quique i a falta. Falta favorable al Real Madrid. Avui també a segona divisió. Veiem aquí la banqueta del Futbol Club Barcelona. Què comenten, Joan? Home, ara m'ho hauria d'inventar. No ho sé, què comenten? Quan s'acosten ho escoltem, però és que de tan lluny ja parem l'orella, però... Semblava que estaven discutint alguna cosa. No, discutien segur. El què és una altra cosa. Koeman qui juga. Veiem que avui també s'han avançat 5 partits de segona divisió, tots amb resultats definitius. El Barça B ha empatat al mínim al Rayo a un gol. El gol del Barça B l'ha marcat John Vaquero. Marbella 3, Salamanca 1. Atenció la jugada d'Escurza per Jordi, cau a terra Jordi, pilota a les mans avui. Marbella 3, Salamanca 1, Atlètic B 0, Hércules 1, Eibar 0, Mérida 1 i Extremadura 1, Osasuna 0. Després d'aquests resultats, el Mérida ja és matemàticament nou equip de primera divisió. Encapçala la classificació de segona amb 50 punts i, per tant, ni Lleida ni Salamanca el poden atrapar. El Rayo Vallecano haurà d'esperar a demà i veure què fa el Lleida, que encara té alguna opció per intentar una plaça d'ascens directe. Molt complicada, però encara la té. Busca uno. Sí, és que està navegant allò pel mig del camp sense saber cap on va i li diuen doncs, que busca algun jugador, que no es tracta d'anar flotant, sinó d'aparellar-se amb algun dels jugadors del Real Madrid. Ara hi ha hagut una trompada de Redondo a Vaquero. Aquí la veurem. És la típica acció que abans ha fet també Nadal. Posen els braços per evitar que el jugador pugui entrar i, per tant, és falta. Redondo Ángel és un jugador que juga molt amb els braços molt oberts, no? Sí. Utilitza molt els braços, els colzes per protegir la pilota.
I passa això, que també pots topar la cara del contrari. Cuidao amb aquesta Atenció, contra. Luis Enrique, banda dreta. Intentarà tallar Koeman, xuta Luis Enrique fora. Havia trobat un espai enorme Luis Enrique per la dreta. Però el seu xut s'ha perdut a l'esquerra de la porteria de Busquets. Aquí tenen la pujada del jugador estudiava del Real Madrid. I la banqueta del Barça que ja està escalfant. D'aquí a res ho farà el Real Madrid. Sí, senyor. Ho fan Sánchez Jara, Amor, Chiqui i Arpon. Han decidit ja qui surt. O qui entra, millor dit. No, encara no, però dependrà del resultat, del que passi en aquests pocs minuts. Si el Barça marqués entraria Guillermo Amor. Si el Barça no marca, el més probable és que entri Chiqui Begiristain. Abelardo. Sergi, Abelardo. Abelardo en aquella zona està com perdut. Ara el blocatge de l'àrbitre ha estat perfecte. Però el Barça no ha sabut acabar la jugada. Semblava que era Sionescu, el senyor Fernández Marín ara. Sí, la veritat és que L'àrbitre romanès que està al mig. ha fet un bon bloqueig. Sobre el minut 7 de la segona part del partit. Ha tallat Ferrer. Juga Koeman. La puntava llarga per Sergi. Quina passada més maca. La centrada de Sergi. El tall de Quique. Hi haurà corna. El que segur és que aquesta segona meitat Sergi viurà molt més tranquil del que ha viscut la primera meitat. Sí. Per molt que el cridin, no escoltarà res. Des del segon corna favorable al Futbol Club Barcelona. El llançament molt passat. Directament fora de banda. Ara escalfa ja la banqueta del Real Madrid. I el que més d'una vegada comentem, la tensió que hi ha entre els seguidors no hi és entre els jugadors. Mentre escalfen, Amor i el Corta van comentant les seves coses. Això passa, no, Àngel? Sí, són enemics esportius dins del terreny de joc, però un cop o bé estàs fora, o s'ha acabat el partit, no... Són companys i col·legues de feina, per tant, hi ha bona relació. Està clar que hi ha excepcions, no? Però normalment hi ha bona relació. Ha tornat a tallar Abelardo, que està molt atent en les jugades de diagonal. El Sergi. Sergi per Stoichkov ha perdut Risto davant de Hierro. Martín Vázquez. El tall de Roger que no arriba. Martín Vázquez està fora de joc. Zamorano. La passada per Hierro. S'ha deixat la pilota enrere. Intenta una vaselina Hierro. Era l'última opció que li quedava. Estava caient. Té la pilota al Barça. Roger. Obert ara per Jordi. Jordi lluita amb Quique. Aquí hi ha hagut una mica de tot. Encara Jordi. Obrint bé per Sergi. La centrada de Sergi. Tall de l'Assa. La vol treure Mavisca. Nadal. Koeman. Vaquero. Koeman. Abelardo. Es veu un Barça més còmode que els dels últims partits. Hi ha una mentalitat molt diferent, diria jo, també. Quin canyo li acaba de fer, es curta la teledirigit. Atenció, es curta la centrada enrere. I fora! No ha volgut entrar! Només l'havia de tocar, ni tan sols rematar, tocar. Ha rematat amb el cap de Roger, no ha volgut entrar. Quina jugada d'escorfa! Torna a robar el Barça. Sergi intenta la centrada llarga, molt passada. I la pilota es perdrà per la ratlla de banda. Impressionant la jugada d'exclús. El canyo a distància que li ha fet a l'Assa i després la centrada al segon pal, on sempre diem que és un famant. Llàstima que Roger no hagi només acompanyat la pilota. No tenia ni que rematar-la, sinó només acompanyant la pilota era gol. Esperem de tota manera que no li afecta al xaval, perquè està jugant bastant bé, està jugant francament bé, no està desentonant ni molt menys. I ja saps,
Quan eres tan jove i tens una ocasió d'estes, si no eres fort de caràcter, ho pots acusar, no? Esperem que no sigui així. En un partit com aquest, Sí, a més en aquest. Jordi ha anat ràpidament a tocar-li el cap a Roger, dir-li que no s'amoïni, que no passa res. Però quina sensació es deu viure en aquell moment. Ferrer. Per Escorza. Rebut. Falta Escorza de Mavisca. La pilota l'ha llançat fora Escorza, però ha semblat, senyor Albert, que hi havia falta. Sí, és falta. El que passa és que l'àrbitre està tapat, mira el jutge de línia i aquest tan sols ja ha assenyalat la sacada de banda. I per tant és el que ha xiulat l'àrbitre. El Barça torna a recuperar la pilota. I és Sergi qui la du. Jordi. Per Roger. Vaquero. Al cap de l'Assa. Abelardo. Nadal. Ferrer per Escorza. Encara Escorza. Ha provat una passada en diagonal per Stoichkov. Ha pogut fallar a Sanchis. Que busca una passada llarga per Laudrup. Avantatge per Nadal. Que busca el seu porter Busquets. Xuta Busquets molt llarg. Ara han topat Vaquero, Stoichkov i Sanchis. S'endú la pilota Roger, s'ha emblat amb la mà, la pilota és per Risto, Risto cau a la puntada de la gran i a falta. Targeta per Risto, sembla, no? Sí, senyor. Això sembla. Sí. Per Boques. Sí, per aixecar-se com un possessor. El que no estic tan segur és que hagi... No, jo crec que és per l'Assa, eh? No, és per l'Assa. És que dona la sensació que l'àrbitre anava a amonestar per fingir la caiguda de Risto. És per l'entrada per darrere. Ara amb les imatges veiem que és una entrada per darrere i és el que ha sancionat a l'àrbitre. De fet, deixa clavada la pilota l'Assa. El llançament d'aquesta falta que altra vegada donarà opció al Futbol Club Barcelona a intentar inaugurar el marcador. A prop de la pilota, com sempre, Vaquero, Stoichkov i Koeman. Un tapa la pilota, que és Vaquero. I això molesta molt el porter. L'altre pot provar un xut de cargol com el que hem vist abans. I Koeman pràcticament ho pot fer tot. Pot triar. O li la toqui, la trepitge Vaquero i el mateix Risto remate per dalt la tanca defensiva, o fan la jugada de Wembley. Si xuta Koeman, va estripar per la posició que vol. Sí, està clar que sí. Però podria ser també que li la toqués. No, el Koeman directe. Ha xutat Koeman directe, ha provat ara el xut Vaquero, no hi ha arribat. Estaven intentant distreure l'atenció, protestava Vaquero, la tanca. I ha xutat Koeman. Ara hi ha banda favorable al Futbol Club Barcelona. Ve Roger a buscar-la. Ho juga amb Koeman. Ferrer, que demana Escorza, enganxat a la dreta. La passada de Ferrer per Risto, però és bona. A l'interior de la gran, el ratell de Risto, que caigut a terra. Davant d'ell Sanchis, s'endú la pilota. Els tacs de goma dels davanters. Per què tacs de goma? Perquè normalment els davanters es noten molt més còmodes que no amb els tacs d'alumini, però tens més possibilitat i més probabilitat de relliscar en jugades com aquestes, no? Que has de fer una aturada de cop, és més probable que rellisques. I torna a ser el Madrid de la primera part, Davant dels primers minuts torna a estar ofegat, no torna a combinar, no torna a tindre possessió de la pilota i torna a ser l'amo del partit del Barça. El Barça és molt superior al Madrid. I a més, en aquesta segona part està disposant de les oportunitats. En la primera la cosa ha anat més anivellada pel que fa a oportunitats, però en aquesta són pel Futbol Club Barcelona. El llançament de la falta va dar tota la defensa del Madrid. I tampoc ha estat a la White, la davantera del Barça. Torna a entrar la pilota endins. És Mavisca qui aguanta davant de Koeman. El línia ha vist com Koeman agafava la samarreta a Mavisca. Exacte, i li ha marcat a l'àrbitre ben assenyalada. Som al minut 15 de la segona part del partit. No tenen l'acció que li ha marcat en línia a l'àrbitre. Lassa. Puntada llarga.
Massa llarga, avantatge per Busquets. Que juga amb Koeman. Nadal. Per Sergi. Abelardo. Koeman. Nadal. Abelardo. Vaquero. Abelardo. Koeman. Està movent la pilota del Barça. Ara Koeman el pressiona Laudrup. La deixat a buscar la pilota Vaquero, que ha jugat amb Nadal. Corre Sergi per la banda esquerra, no l'acaben de veure, ara sí. Sentim Bruins Slot. Nadal per Sergi, quina entrada més maca de Sergi. La seva centrada per baix, ha anat a picar les cames de Hierro. Què deia Bruins, Joan Patsi? Que s'obrís una mica més Ferrer, que ara és el que juga per aquest cantó. Ara li toca amb ell. Escurza, L'altre també que juga per aquesta banda. Sergi. Ha posat el peu Luis Enrique, el rebot però serà pel Barça, és Ferrer. Enrere per Koeman. El pressionarà Zamorano. La passada de Koeman, la treu amb el cap Quique. I Vaquero juga per Abelardo. Nadal. Koeman. Muntava llarga, busca Roger. El cap de Quique envia la pilota a corna. És un nou corna favorable al Futbol Club Barcelona. Ha vist bé Koeman l'entrada de Roger. Aquestes passades feia molt temps que no les veiem. Era una arma que utilitzava moltíssim Koeman en les seves dues primeres temporades. Llançament del corna. Gol, gol, gol! L'entrada de Nadal ha picat i gol! El primer gol del partit al minut 18 de la segona part. Nadal amb el cap ha aconseguit trencar el marcador. El gol de Miquel Àngel Nadal. Guanya el Barça i hem pogut veure un parell de coses curioses. Sí, el que diem pels davanters val pels defensors. No se poden quedar mai estàtics esperant que la pilota els arribi a ells, sinó que s'han d'anticipar, en aquest cas, per refusar la pilota. I Redondo s'ha quedat molt clavat i Miquel Àngel Nadal s'ha avançat perfectament. A més, crec que és un just premi. Atenció, Stoichkov! Stoichkov que protesta en línia i em fa l'efecte que hi ha hagut una mica més. Clar, perquè si hagués assenyalat falta era targeta groga. Sí. Jordi, l'interior de la gran, encara Jordi que encara barreca, cau a terra. I corna. Una altra jugada per Sergi Albert. Com li compliquen avui la vida, senyor Albert? La veritat és que estava molt a prop l'àrbitre i aquí es veu penal clar perquè no toca la pilota. El penal clar a Jordi Cruz. Amb l'altre encara tenim dubtes, amb aquest cap ni una. El penal que l'àrbitre molt a prop no ha vist. No ha vist. El llançament de Stoichkov. Ha saltat Jordi, la pilota queda morta a la frontal de la petita i a falta de Jordi. Hi haurà targeta. Amb només un minut, Fernández Marín ha encrespat l'ànim del públic. No ha assenyalat targeta groga. Aquí tenen Zamorano donant cop de colze. El salt de Jordi. Sánchez Marín no ha vist la targeta de Hierro.
que era clara, com la llum del dia. No ha vist el penal, que també era clar. I ha xiulat aquesta targeta per protestar després d'una jugada que no hem entès gaire, senyor Albert. La veritat és que tampoc. A més, una pregunta. Si és penal, és expulsió per la posició. Sí, sí. No estava en zona d'influència. Per tant, hagués estat targeta groga. El camp del Barça està molt molest. I xiula. I crida. I el Deportivo ha acabat. Final del partit a la Corunya. Deportivo 2, Betis 0. No hi haurà volta olímpica. I Michael Laudrup, que se'n va aplaudint a l'afició, per l'afició que no li perdona el canvi de colors. Targeta per Johan Cruyff. La que faltava. I va dient que miri el nostre monitor, però esclar, l'àrbitre no vindrà a mirar-lo. Molta part de culpa, per no dir tota la culpa d'aquest canvi de Laudrup el té Nadal. Per això diem abans del just premi, la consecució de gol per la doble feina que està fent. Una ha estat anul·lar completament a Laudrup i l'altra fins i tot tenir que organitzar l'equip. És a dir, feia de 4 quan ha d'organitzar l'equip i de marcador quan la pilota estava en possessió del Real Madrid. És Nadal qui du la pilota. Som al minut 22 de la segona part del partit. Ha entrat Raúl per Laudrup. I aquest és Luis Enrique, que busca Zamorano. La lluita entre Zamorano i Ferrer. Pilota fora de banda. Ara hi ha tensió en el camp. La passada arriscada per Abelardo, que li ha tornat la pilota molt bé. Vaquero amb el cap per Jordi. Corre Jordi, avantatge per Quique. No ha controlat Martín Vázquez, la pilota és pel Barça, se l'endú Vaquero, corre Risto, per ell va, Risto a l'interior de la gran, pot provar el xut, fora! El Barça està jugant còmode i feia molts dies que no el veiem tan còmode. No, i ja et dèiem abans, la mentalitat i la predisposició, la que ha afrontat el partit, jo diria que era la idònea, no? Però també se sap que sent el Real Madrid el rival sempre s'espera això, com a mínim. Tots, que fa tocat el taló ara per Sergi. Hem pogut tornar a veure la jugada del penal. Suposo, senyor Albert, que no hi ha dubtes, no? No hi havia dubte, ni tan sols en directe, però bé, estava tan a sobre l'àrbitre que tot feia pensar que havia tocat la pilota. I a més ha marcat ràpidament córner, perquè no podia marcar una altra cosa. Sí, tenia dues solucions. O marcava el penal o marcava córner. Marcava córner. Sacava de porteria impossible. Ara hi ha falta favorable al Real Madrid de Roger sobre Martín Vázquez. Ha tornat a tallar Nadal per Ferrer, que la treu cap al mig del camp. Sanchís. Martín Vázquez. La prova de treure Roger, no pot, és Nadal. Com està Nadal? Digui-ho, senyor Alonso, que té que... No, que està fent un partit impressionant. Ho he dit abans. A més, en les dues tasques, defensiva i ofensiva. I Stoichkov, motivat, intenta una centrada. La pilota ha acabat sortint per la ratlla de fons. Doncs sí, el Barça hauria de forçar a intentar anar a buscar el segon gol, perquè de ser perquè fa molt temps que no juga a aquest nivell, també fa molt temps que no pot mantenir aquest nivell durant molts minuts. Recordem que el Barça a l'últim quart d'hora té unes baixades importants en el seu rendiment. Per això mateix, en aquests moments que el Madrid està tocat, seria el moment d'anar a buscar el segon gol. És Hierro. Per Redondo. Davant d'ell Nadal, encara Redondo. Cau a terra Redondo davant de Vaquero i a falta de Vaquero a Redondo. El Barça, després de marcar un gol en més d'un partit aquesta temporada, ha baixat efectivament el seu rendiment. Hierro ha tocat, buscava una jugada assajada, ha tocat Zamorano per Amavisca. La centrada d'Amavisca sobre el segon pal, buscarà el cop de cap de Hierro, que deixa enrere. Prova el xut Luis Enrique i hi haurà córner. És el primer de la segona part pel Madrid.
4 pel Barça, 4 pel Madrid. I la pilota que no torna al terreny de joc. El quart àrbitre l'envia cap allí i, com acostuma a passar, apareix l'altra pilota. Ara Mavisca qui passi el llançament del corna. Escurza s'ha apropat molt a la pilota. I ara, quan els jugadors del Madrid han demanat distància, l'àrbitre l'ha fet recular. El llançament és de Martín Vázquez. I amb el cap Nadal ha tornat a enviar corna davant de Hierro, que és un dels homes que millor remata amb el cap de Madrid. La seva alçada li ho permet. Torna a llançar corna i ara hi ha falta. Falta Raúl. Sobre Busquets. El pols s'ha aixecat Busquets, de l'àrbitre, ja l'havien vist. I ara Busquets farà el llançament de porteria. Som al minut 26, gairebé 27 de la segona part del partit. El Barça guanya per 1-0. Ha marcat Nadal. Ha estat a la sortida d'un corna. Roger ha robat la pilota a Mavisca, torna a posar el peu Vaquero. Raúl per Redondo. Piqué. Prova de marxar Raúl. Ho ha ensenyat, però després no ho ha fet. Això ha fet equivocar Quique, que ha entregat la pilota a una zona dominada pels jugadors del Barça. Puntava llarga de Busquets. Avantatge per a Mavisca, que la baixa amb el pit. S'ha avançat ara Stoichkov. I el tall contundent de Mavisca, enviant la pilota fora de banda. Llançament d'Escurza buscant Stoichkov. Dassa enrere per Sanchís, que juga amb el seu porter, Bullo. Piulets per Paco Bullo. Acaba obrint per Quique. La pressió de Vaquero sobre Redondo. Martín Vázquez. Luis Enrique per Sanchís. Corre l'Assa. També Stoichkov, el tall de resta Stoichkov. Diu la falta a l'àrbitre. Doncs s'ha tornat a equivocar, senyor Albert. S'ha tornat a equivocar. Està nerviós, el veu nerviós. Ha perdut el control del partit. Tant com el control, no, però porta com 5 o 6 minuts com a conseqüència del penal no assenyalat, que ha tingut diverses indecisions i diverses errades importants. Això vol dir que dubta. Atenció a aquesta estadística. 21 falta li ha xiulat al Barça, 8 al Madrid. El llançament de Hierro. Lo treu el Barça, Roger. Stoichkov. Marxa Stoichkov de l'Assa, cau a terra. I demana targeta a Risto Stoichkov. Entrarà Sánchez Jara. Això és targeta, no? Targeta és el que demana. El que passa és que si no m'equivoco ja té una targeta groga. Home, però... Sí, que no. Jo li dic el que passa, el que li passa amb un àrbitre. Jo li dic el que li passa. Costa treure una segona targeta per faltes com aquestes. Al reglament hi ha alguna especificació que digui... No, però jo li dic el que li passa amb un àrbitre. Val. No. Jo ja li dic que si és una targeta groga té raó Risto, però pesa en un camp, això. Sí, és normal. I és igual que sigui a favor de l'equip de casa que el visitant, eh? Costa igual, eh? No és lògic, però passa. Però és així, Què li ha semblat l'estadística de les faltes davant del Lenso? 21 a 8, 21 a 9 ara. Sí, és una diferència abismal perquè normalment l'equip que fa més faltes és l'equip que es dedica a defensar. I com hem vist, la posició de la pilota l'ha tingut fins que ha arribat el gol almenys amb clara diferència favorable el Barça, no?
tant és molta diferència de faltes, quan teòricament, hauria d'haver fet més faltes el Madrid que no passa el Barça. Sobre el camp aquesta sensació també la té, és a dir, el Barça està jugant molt més dur que el Madrid, per exemple. La qual cosa explicaria aquesta diferència, no? No, jo no diria que sigui per això. Una circumstància puntual que s'haurà donat avui, perquè normalment ja et dic, l'equip que defensa és l'equip que fa més faltes. I com han vist el partit, el Barça no s'ha dedicat a defensar probablement aquella mentalitat i aquella predisposició de la que parlàvem, o les ganes, dient-lo vulgarment, no? Les que han enfrontat el partit dels jugadors del Barça fa que hagin entrat, doncs, probablement més fort en algunes jugades. Estic aquí du la pilota. Bona passada per Martín Vázquez. Davant d'ell Abelardo. Encara Martín Vázquez ha provat a fer-li un túnel, no ho ha pogut fer. És Nadal. Hi ha una veta al camp que l'haurien de treure. Sí. Però tampoc està per això l'àrbitre, que avui no té ni de bon tros la seva millor tarda. Deixarà el terreny de joc Roger, entrarà Sánchez Jara. El canvi té alguna explicació des de la banqueta, Joan Patsi? No, suposem que Gamboguer, un home que corri molt, que tingui les piles carregades i que pugui fer el treball de pujar i baixar, una cosa que als tècnics del Barça els preocupa molt per les entrades d'una banda d'Amavisca i de l'altra Luis Enrique i Martín Vázquez. Redondo. Retallat Stoichkov. Escurza, Vaquero, Roger, Stoichkov. Encara Stoichkov, cau a terra pressionat per Luis Enrique. I ara sí es farà el canvi, deixarà el terreny de joc Roger i entrarà Sánchez Jara. Què li sembla el canvi a l'Àngel Alonso? Doncs trobo un home, diríem, més agressiu, físicament, fins i tot pot ser més fort Sánchez Jara i de refresc, no? Doncs per pressionar una mica més al centre del camp, per si s'ha de fer algun recorregut més llarg, doncs estigui molt més fresc. Però és molt més defensiu. El canvi, en aquest cas, és treure un home que sense que avui ha arribat. Roger és un home que arriba per banda i Sánchez Jara serà un home més de contenció, suposem, al mig del camp. Llançament llarg de Koeman buscant el cap de Jordi. Ha tallat Redondo. Torna a posar el peu Jordi. Recupera Vaquero. Havia obert bé ara Vaquero per Sergi. Ha pogut recuperar el Madrid. Redondo. Davant d'ell Nadal. Obrint per Amavisca. Amavisca el doble Lassa. Nadal vol tallar Amavisca. Escurza ho farà amb Lassa. I enviarà la pilota fora de banda. Amavisca que porta un dels cordons a la seva bota descordats. I que ara se'l cordarà perquè si no pot ensopegar i fer-se mal. De saber si se n'ha donat o no, però està clarament descordat. L'àrbitre li ha dit, Sí? Sí. Ara li torna a dir. Ara li torna a dir. Li torna a dir. Diu que bé, que val, que molt bé. Que no ha pecat. No el pot deixar jugar així, Oh, doncs miri, expliqui-li. És com lo de la veta. Que bé tocat ara Stoichkov per Escurza. La centrada d'Escurza, buscant el segon pal, Vaquero amb el pit, Sánchez Jara. Encara Sánchez Jara. Prova de fer una centrada, no troba espai. Davant d'ell Quique. Retalla i retalla, torna a retallar. Entra a l'interior de la gran i falta. Ara s'està acordant la bota Amavisca. Luis Enrique per Zamorano. Zamorano encara Abelardo. La centrada Zamorano a les mans de Busquets. No està tenint la seva nit el senyor Fernández Marín. Continua la veta al camp. S'ha acordat la bota Amavisca. Però el millor que li podria passar a l'àrbitre és que el partit acabés així. Amb una victòria del Barça tot s'oblida.
Si no, ja sap vostè el que passarà. En qualsevol cas, s'ha de recordar que s'ha estalviat més d'una targeta, una expulsió, per doble amonestació, S'ha estalviat un parell o tres de targetes. un o dos penals. Un penal segur, l'altre probable, veurem després. Però la veritat és que fins a la jugada del penal, amb l'oval, era un arbitratge bastant acceptable. La falta ara favorable al Real Madrid. Fierro. Redondo. Minut 36 de la segona part del partit. Falta de Ferrer. Tenen la jugada de Raúl. La falta clara. I la falta que ha xiulat Fernández Marín. Està lluny, suficientment lluny perquè provi el xut Hierro. Segur, segur. Atenció al llançament de Hierro. Busquets! Ha pogut rebutjar Busquets. La pilota, però encara és viva. La podrà treure el Barça. Stoichkov. Encarant la banda esquerra. Quina correguda de Stoichkov. Ha tingut davant de l'Assa. I l'àrbitre diu que continuï el joc. Sí, perquè s'ha caigut ell. Han sopegat ell. Sí. No l'ha tocat el jugador del Madrid. Quina correguda de Risto Stoichkov. Ara no s'han entès Jordi Stoichkov. I aquí tenen el xut de Hierro. I l'aturada de Carles Busquets. El rebuig de Carles Busquets. Lassa. Martín Vázquez. Muntada llarga de Martín Vázquez buscant Zamorano. Ha posat bé el cap a Belardo. Està fent un bon partit avui també a Belardo. Atenció però aquesta pilota que roba Luis Enrique. La central Luis Enrique, la treu Koeman. Ara al mig del camp no hi ha ningú. La falta de Jordi Alassa. Falta favorable al Madrid. Vol marxar Stoichkov? Ara en línia i el senyor Cruyff estan discutint. La treu Koeman. Hi haurà canvi al Barça. Entrarà Guillermo Amor i sembla que deixarà el terreny de joc. No sé, depèn, exacte. A veure si era el 6 o el 9, depèn de com el col·loqués el quart àrbitre. Marxarà Jordi, que avui rep tots els aplaudiments del món i una mica més. I entrarà Amor. Està travessant un moment francament dolç. Durant els últims partits és el jugador probablement més en forma de l'equip. Som al minut 39 de la segona part del partit. En queden 6 pel final. I el Barça guanya per 1-0. Ha marcat Nadal. Martín Vázquez prova una passada per Amavisca. Ha tallat Ferrer. Nadal. Vaquero. Ha anat molt bé de la pressió que li feien. Està jugant bé ara el Barça. Només hi ha Risto. La centrada de Sánchez, que ara la troba amb el cap. Sánchez. Stoichkov i Amavisca. S'endú la pilota Stoichkov. Nadal. Atenció al xut de Sergi. Fora! La canonada de Sergi Barjuan ha passat pel damunt de la porteria de Bullo. Ara Bullo demana la pilota i temps de l'àrbitre. A més, aquest tipus de jugada, això que fa el públic de retenir la pilota, doncs 5 o 10 segons, després normalment l'àrbitre, i això ens ho pot confirmar Sergi Albert, es multiplica per molt més aquests segons a l'hora de descomptar. Té vostè tota la raó. T'acaben d'empipar, creiem que és una tonteria, i jo no sé si afegeixes molt més, però... Veus?
Ara han tornat la pilota. Que serà una pilota a terra. Pilota a terra. Serà difícil que toqui terra, la pilota? Sí. De fora de banda, favorable al Futbol Club Barcelona. Som al minut 41 de la segona part del partit. Zamorano li reclamava a l'àrbitre que la pilota la tenien en possessió d'ells i que, per tant, els ha perjudicat aturant el joc. Sí. Però el reglament diu això, no? Sí, sí, a més el jutge de línia li ha marcat. És una pilota al mig de l'àrea i pot portar molts problemes en qualsevol moment. L'àrbitre ha d'aturar el joc. És d'aquelles coses del reglament que no estan... que estan molt clares, però que no beneficien a qui han de beneficiar. Quina pilota s'ha deixat Raúl. I que ve la teta Ferrer. I ara surt el Barça. És Vaquero per Sergi. Sánchez Jara. Ha perdut Sánchez Jara, recupera el Madrid. Redondo. És que el Barça ja s'ha quedat per defensar només el resultat. Ja no hi ha cap Martín jugador. Vázquez, llarg. La pilota que acaba de treure Belardo. La pilota que acaba de treure Belardo. Sánchez Jara, el retall. La recupera Nadal. Amor. Sergi, Sánchez Jara. Davant d'ell, Hierro. Ara ha donat bé, ha jugat bé per Amor. Pugen dos jugadors del Barça per l'eix de l'atac. Vaquero. Enrere per Nadal. I enrere per Abelardo. Ferrer. Vaquero. Corre, Escurza. Va Vistar Vaquero. Stoichkov. Ara ha perdut Stoichkov davant de l'Assa. Ha recuperat el Madrid. Vaquero. Nadal. La pressió de Martín Vázquez. Sánchez Jara. Amor. Vaquero. Tocant enrere. Nadal per Ferrer. Ara marxa Escurza. No el veuen. Vaquero, Stoichkov. Prova el xut des de molt lluny a les mans de Bullo. Escurza ha fet 3 intencions de marxar i no l'han acabat de veure. Som al minut 43 i queda una eternitat pel final del partit. Luis Enrique, el tall de Vaquero. Recupera la pilota al Barça, Sergi per Amor. Koeman. La passada de Koeman llarga. Corre Stoichkov, aviam què pot aprofitar. L'Assa enrere pel seu porter. I Bullo toca per Hierro. Puja la pilota Hierro. És l'únic que sembla que encara té forces de continuar corrent. Martín Vázquez. Zamorano, el tall de Nadal. Sembla que sigui tot arreu Nadal. Vaquero. No pot amb l'ànima Vaquero, Ha fet un esforç increïble. Ara Stoichkov ha volgut tocar de taló per Escurza. Ha perdut una pilota estúpida. I el Barça haurà de lluitar per recuperar-la. Juga Luis Enrique. No em vull recordar el partit de la Reial Societat. Doncs no faci memòria. Atenció a aquesta pilota que ha estat a punt de quedar dintre del terreny de joc. Hi haurà corna favorable al Real Madrid. Baixa tot el Madrid, Sanchís, Hierro, Zamorano que hi és, Raúl que tapa el porter, s'hi afegeix Redondo. I fora de l'àrea es quedarà Martín Vázquez per si hi ha una pilota rebutjada. És el 6è corna favorable al Real Madrid. El llançament de Mavisca, el salt de Zamorano, hi ha falta. I veurà targeta. I targeta per Fernando Hierro. Doncs n'ha ensenyat 7 fins ara. 4 per jugadors del Barça, Belardo, Vaquero, Escurza i Jordi. 3 per jugadors del Madrid, Quique, L'Assa i Hierro. I encara se n'ha guardat com a mínim 3 més, senyor Albert. Sí. A més, Hierro és que ell protestava perquè evidentment ell no havia fet falta, havia estat Zamorano darrere seu i ell creia que li xiulava la falta amb ell i per això s'ha empipat tant. De fora de banda favorable al Futbol Club Barcelona. Som ja al minut 45. Ara Escurza i Amavisca s'enganxen.
I Escurza finalment fa el llançament de banda. Aquí tenen una petita enganxada entre Escurza i Amavisca. Dos caràcters de jugadors, ara hi ha falta de Laza Stoichkov. Laza està No té raó. empipat. Posa els braços com sempre fan molts jugadors i això és falta. L'àrbitre està davant, la xiula, res a dir. El troba el Barça al Camp Nou i a canta Jamastega una victòria. El Barça... Encara no ha acabat el partit, però. Digui. No, dic que el Barça l'any passat va anar quan hi ha jugada... Atenció, Vaquero. Vaquero a l'interior de la gran. Deixa enrere per Amor. Fora! Dèiem que el Barça va anar la temporada passada al camp del Madrid amb l'obligació de guanyar. Si volia seguir esperant el títol de Lliga, el Madrid més o menys podia repetir el mateix avui. De moment el Madrid no serà campió al camp del Barça. Violets al Camp Nou demanen el final del partit. Encara trigarà, però. Som al minut 46 i mig de la segona part del partit. Saltarà Zamorano. Pilota a peus de Martín Vázquez, prova el xut de lluny. Fora. S'ha estirat Carles Busquets, però la pilota s'ha perdut a la dreta de la seva porteria. Aquí tenen el xut de Martín Vázquez, com cau. I ara Fernández Marín, que demana a Busquets que tregui aviat de porteria. El llançament de Carles Busquets. Ha tocat amb el cap Nadal lleugerament. Pilota pel Madrid, Hierro. Obrim per Zamorano. Som al minut 47 i 20 segons. Encara Zamorano per Redondo. Redondo per Zamorano. El tapa Ferrer. Ha tallat la pilota Ferrer. Escurza per Stoichkov. L'entrada ara de Hierro Stoichkov. Nadal. El canvi de joc de Nadal. Ha pogut tallar amb el cap Quique i final. Joan Patxi. Amb Jordi Cruyff, que ha viscut aquests últims minuts des de la banqueta amb tota la intensitat. Què se sent després d'aquest partit? Bueno, sobre todo satisfecho porque hemos ganado al líder y hemos hecho un favor al Deportivo, pero sobre todo a nosotros mismos. Feia temps que no jugaven com avui. Què ha canviat? Bueno, yo creo que lo que ha cambiado es que hemos jugado contra Real Madrid, era una de las últimas oportunidades y había un público bueno, y entonces lógicamente todo va a favor. Gràcies a Jordi Cruyff, que se'n va satisfet quan alguns jugadors del Barça són al mig del camp celebrant aquesta victòria del Futbol Club Barcelona. Stoichkov i Koeman demanaven als seus companys que aplaudissin al públic. El Barça ha guanyat per 1-0. Amb Xavier Escurza. Endavant. Xavier, partido de los que normalmente esta temporada no se han visto. ¿Era porque era el Madrid? No, porque era el Madrid y porque ya era hora, ¿no?, de que nos saliese un partido, porque la verdad es que llevamos una temporada bastante mala y la verdad es que con este ambiente aquí era imposible fallar, ¿no? El partido de hoy, ¿en qué se ha diferenciado del resto de partidos de esta temporada? Que teníamos quizás al campeón de la Liga al frente, ¿no?, y eso motiva mucho. Además la gente está con muchas ganas. Tenemos además la UEFA en el aire y creo que hemos demostrado que bueno, que si no estamos más arriba ha sido porque no es que no sepamos, sinó que no nos han salido les coses. Evidentment, no és perquè no en sàpiguen, que això ja ho sap tothom, però si haguessin jugat així tota la temporada, doncs probablement no estarien on estan. El Barça, en qualsevol cas, ha guanyat per 1-0. Vostès no se'n vagin perquè d'aquí una estona tornem des dels vestidors.